Bona tarda. Bé, del ple d'avui, més que res, només comentar els punts en què hem votat en contra en el ple d'avui. El primer punt que hem diferit no, del que ha proposat l'equip de govern no, és en l'actualització dels valors catastrals. Per què? Tot el que l'alcalde aquí ens ha explicat, que ells no pensem pujar el que seria l'IBI, no, la contribució que paguem de les vivendes, nosaltres pensem que actualitzar els valors catastrals en un futur, i no creiem que sigui molt llunyà, doncs pues sí que repercutirà en pujades en aquest impost i per tant creiem que no són moments no, ara de que ens puguin apujar aquest impost que creiem que ja paguem suficient o massa. Un altre punt que hem votat en contra és una de les mocions que han portat avui l'equip de govern no? sobre demanar la sobirania fiscal de Catalunya. Aviam, nosaltres hem votat en contra aquest punt perquè creiem que en rerefons el que busquen ells és el tema de l'atrencament de Catalunya amb Espanya. Nosaltres sabeu que no ho compartim, ho respectem, a qui ho pense, però nosaltres no ho compartim i nosaltres sí que els hem demanat que els equips de govern, els, els, els partits polítics que aquí també tenen representació i tenen representació a Madrid, pues que allà lluitiguen per un millor pacte fiscal, per aconseguir una millor tributació, el que seria Catalunya, no? pues com en el seu dia van poder aconseguir Navarra i el País Bas, per exemple. Per tant, hem votat en contra aquesta moció, al igual que també hem votat en contra la moció que demana la supressió de les delegacions territorials del govern espanyol a Catalunya. El per què hem votat en contra aquesta moció és clar, aquestes delegacions tenen unes atribucions que ara per ara pues, la Generalitat de Catalunya no té atribuïdes i per a nosaltres són importants, no? com concretament tenen, tenen la competència, no? el que seria en llei d'estrangeria, en permisos de residència i l'execució d'expulsions d'immigrants irregulars. Per tant, creiem que fan una tasca important i no volem que es suprimisquen. Hem demanat, no, de, degut a aquesta moció, també un dels punts que, dels acords, no? demana un respecte no? a la cultura catalana, a la llengua i això. Hem demanat, hem recalcat aquest punt del respecte, volem que hi hagi un respecte tant a la llengua catalana, al que és sentir-se català, però de manera igual també al que és sentir-se espanyol. Que hi ha molta gent que ens sentim tant catalans com espanyols i volem que respecti de les dues maneres, no? un respecte recíproc. Un altre punt que nosaltres hem votat en contra del, del plenari d'avui no és un punt que portava l'equip de govern no, de la pujada del preu del centre de l'Esplall. Nosaltres pensem que encara que la pujada no és molt, però representa en molts casos el 15% o més, creiem que no és moment de pujar res, de pujar cap dels serveis que estem donant al ciutadà, que s'haurien de buscar altres fórmules per a finançar-ho i no en una pujada. Per tant, hem votat en contra d'aquest punt. I per últim, l'altre punt que també hem votat en contra és una operació d'endeutament, no? és fer un préstec que volen fer ara des d'aquí l'Ajuntament, no? basat en el real decret de, de que va vindre de Madrid, no? del bar 4 barra 2012, on faran un préstec del qual no sabem ni les condicions, no sabem ni, ni l'interès ni l'entitat eh, en temes manaran de Madrid que fes amb este préstec però des d'aquí l'Ajuntament s'ha sol·licitat no?, per un import de 334.000 euros i pico, que això pot provocar pues provocarà segurament pues un increment dels interessos que anirem pagant any rere any, probablement provocarà que hi hagi uns interessos de demora perquè potser arribarà un dia que no es podran pagar tampoc les quotes d'aquest préstec i ens pot provocar també que les despeses jurídiques pues, continuen creixent com està passant any rere any. Per tant, hem votat en contra també aquest d'aquesta moció i del plenari d'avui ja pues, no em cal destacar res més. Bona tarda a tothom. Gràcies.